Bon dia, soc David Valls i llegiré el Salm 104. Benee Javé, ànima meva. Javé, Déu meu, tu ets immensament gran, t'has vestit d'esplendor i de majestat. Ell es cobreix amb llum com amb un mantell, estenent els cels com una cortina. Ell és el qui ha posat els seus estatges damunt les aigües, el qui fa dels núvols el seu carro, el qui va sobre les ales del vent. Ell fa els seus àngels esperits, els seus servidors flama de foc. Ha establert la terra sobre els seus fonaments, mai no serà moguda. Tu la vas cobrir amb l'abisme, com un mantell, les aigües eren sobre les muntanyes. A la teva reprensió fugiren, al so del teu tro es precipitaren. Pujaren a les muntanyes, baixaren a les valls, fins al lloc que tu vas establir per elles. Tu vas posar una frontera que no traspassaran, no tornaran a cobrir la terra. Ell fa brollar les fonts a les valls i s'esmunyen entre les muntanyes. S'hi abeuren tots els animals del camp, els onagres hi apaguen la seva set. A les seves vores habiten els ocells dels cels, fan sonar les seves veus entre les branques. Ell abeura les muntanyes des de les seves altes estances. La terra se sacia amb el fruit de les seves obres. Ell fa créixer l'herba per les seves bèsties i les plantes pel servei de l'home, per fer sortir el pa de la terra, i el vi que alegra el cor de l'home, l'oli que li fa lluir la cara, i el pa que sustenta el cor de l'home. Els arbres de Javé estan plens de vigor, els cedres del Líban que ell plantà. Allà els ocells fan els nius, i la cigonya fa la seva casa als xiprers. Les muntanyes altes són per als cabirols, les roques són un refugi pels demàs. Ha fet la lluna per determinar els temps. El sol coneix la seva posta. Tu fiques la fosca i es fa de nit. En ella s'hi mouen totes les bèsties del bosc. Els lleons joves rugeixen per la presa i cerquen el seu aliment part de Déu. Surt el sol, s'arreceren i s'ajauen els seus caus. L'home surt a la seva feina i al seu treball fins al vespre. Oh Javé, que variades són les teves obres. Totes les has fet amb saviesa. La terra és plena de la teva riquesa. Aquest mar, tan gran i ample de límits, allà s'hi belluga una munió d'animals sense nombre, petits i grans. Allà s'hi mouen els vaixells, i aquell leviatan que tu has format perquè hi jugui. Tots ells esperen en tu perquè els donis llur aliment al seu temps. Tots els dones. Ells el recullen, t'obres la teva mà, ells se sacien de béns. Tu amagues el teu rostre, s'atordeixen. Els prens llur alè, expiden i retornen a llur pols. Tu envies el teu esperit, són creats i renoves la faç de la terra. La glòria de Javé durarà per sempre. Javé s'alegra en les seves obres. Ell mira la terra, i aquesta tremola. Ell toca les muntanyes i fumegen. Cantaré a Javé durant la meva vida. Cantaré salms al meu Déu durant la meva existència. És agradable la meva meditació sobre ell. Jo m'alegraré en Javé. Que els pecadors siguin consumits fora de la terra i que els malvats ja no siguin. Beneeix Javé, ànima meva. Al·leluia.